Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Un grup de quatre membres de Creu Roja Tarragona es troben aquests dies a les Illes Canàries per donar suport a la crisi humanitària de les darreres setmanes per l'arribada de milers d'immigrants. Tenim ara mateix contacte amb Javiera Felipetti Domínguez. Ella és la cap de l'equip d'aquests quatre membres de Creu Roja Tarragona a les Illes Canàries. I aquí a Tarragona, a més, és responsable d'albergs. Javiera Felipetti, bon dia. Hola, muy buenos días. Explica'ns exactament on esteu, aquests membres de Creu Roja Tarragona, i què esteu fent. Bueno, en este momento nos encontramos en el sur de la isla y nuestra misión, es estar aquí para dar soporte al equipo de Gran Canaria. Exactament, a on esteu i des de quan hi heu anat a Canàries? Bueno, prácticamente ya llevamos 15 días aquí en la isla. De hecho, ya mañana ya volvemos, finalizamos nuestra misión y estamos en la ciudad de Puerto Rico. Te anava a preguntar que què heu estat fent aquests dies, perquè quin és el problema més greu amb el que us heu trobat? Bueno, una de las situaciones que nos hemos encontrado es que el equipo de Cruz Roja Canarias se encontraba, bueno, por la situación no actual, desbordados, entonces nosotros hemos venido a darle soporte en diferentes tareas, en todo lo que ellos necesitaban. Hemos estado dispuestos a ayudarles en diferentes situaciones, como por ejemplo, pues en la formación del equipo, en la organización de los hoteles donde estaban alojadas las personas inmigrantes, en todo lo que se nos ha requerido. ¿Qué es el que us heu trobat aquests dies allà a Canàries? Bueno, en lo que nos hemos encontrado varias situaciones, sobre todo, exacto, un equipo en el que se encontraba pues desbordado ante la situación de la llegada de tantos inmigrantes, ¿no? Mucha desinformación también por parte de las personas que llegaban a la isla, ¿no? Y entonces, bueno, pues esta es una de las mayores preocupaciones también, y después el tema sanitario, ¿no?, de ellos, entre otras situaciones. Les quatre persones de Tarragona que hi heu anat, teniu alguna especialitat? És a dir, heu anat precisament perquè esteu ja habituades a fer determinades coses aquí? Sí, exacto. Nosotros, cada una de las personas del equipo, son personas que están trabajando ya en Cruz Roja Tarragona, en el equipo de atención a ayuda humanitaria para inmigrantes, en temas de formación de ocupación para personas también refugiadas. Cada una de ellas tiene una formación específica, ¿no? Y entonces ha dado aquí el soporte a los compañeros de Canarias. ¿Podem qualificar, Javiera, podem qualificar la situació a Canàries d'especialment greu? Sí, yo creo que podríamos calificarla así, ¿no? Sí que es verdad que a medida que han estado pasando los días, la situación en Canarias ha ido mejorando en cuanto a la organización, pero igualmente sigue siendo compleja. Quines són les principals necessitats que tenen aquests immigrants que arriben? M'imagino que necessitats bàsiques, no? Correcto. Cruz Roja lo que está garantizando es alojamiento y los servicios de alimentación. Es básico, y el tema sanitario, Cruz Roja es lo que quiere garantizar y está garantizando. A partir de aquí, el tema a nivel legal, de asesoramiento, és també de lo que més nos sol·licita. Pel que fa a l'allotjament, on estan majoritàriament aquests migrants que han arribat en les darreres setmanes a Canàries? Bueno, en un primer moment ellos están alojados en Barranco Seco, en las dependencias sociales y militares de aquí, y luego después son trasladados a diferentes hoteles de toda la isla. Preveieu, ja sé que és difícil segurament això, però no sé si els companys de Creu Roja Canàries preveuen que encara arribin moltes més persones en les properes setmanes. Bueno, realmente no lo podríamos asegurar, pero bueno, hay una previsión de que posiblemente puedan llegar más personas. Creus que aquesta crisi humanitària, Javiera, potser ha quedat en un segon ordre per altres circumstàncies? És a dir, que la societat en general aquesta vegada no ha estat tan conscient del problema humanitari que hi havia a Canàries, si ho comparem amb altres situacions que, per exemple, s'han produït a la Mediterrània?
Bueno, yo creo que nos ha pillado a todos por sorpresa, ¿no? Supongo que también esto lleva un proceso, ¿no? Pero creo que ahora la sociedad general está tomando mucha más conciencia de lo que está ocurriendo aquí en Canarias. Torneu demà, si no m'equivoco. Torneu ja demà cap a Catalunya? Correcte, mañana el equipo, que somos 8 en total, 4 personas de Tarragona y 4 de Barcelona, más 8 personas más que están alojadas en otro hotel. Volvemos las 16 personas para Barcelona. Doncs una última pregunta més a nivell personal. Amb quina imatge et quedes d'aquesta experiència, d'aquests 15 dies? Ja sé que tu m'imagino que estàs acostumada a viure situacions complexes, però d'aquests 15 dies et quedes amb alguna impressió molt personal? Bueno, con ganas de seguir ayudando, creo que es necesario y con un problema, yo creo que más a nivel, ¿no?, mundial en ese sentido, ¿no? Me da esa impresión, ¿no?, que esto está quedando aquí, pero tendríamos que ir más allá de todo lo que está ocurriendo. Doncs amb el teu testimoni ens quedem. Javiera Filippetti Domínguez, cap de l'equip de Creu Roja Tarragona, que està aquests dies a les Illes Canàries, 4 membres, amb altres de Catalunya i d'altres zones de l'Estat que han anat a donar suport precisament als companys de Creu Roja Canàries. Moltes gràcies, Javiera, pel teu testimoni. Felicitats per això, pel vostre compromís i bon viatge de tornada. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies i bon dia. El testimoni que ens ha arribat de Creu Roja, que amb 4 membres que, com dèiem, estan aquests dies a Canàries i que han anat a donar suport per la crisi humanitària que s'ha produït a l'arxipèlag, per l'arribada massiva de centenars de milers d'immigrants procedents de les costes africanes. Un altre testimoni, un altre tema d'actualitat que hem volgut abordar avui, aquí, a la sintonia del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.